El Ministeri de Foment ha licitat per 1,4 milions d'euros el projecte del tram de l'autovia A26 entre l'enllaç de Cabanelles i Figueres. Aquest traçat té una longitud de 9,7 quilòmetres i s'hi han de construir 4 enllaços. La carretera, per on es podrà circular a 100 km per hora, estarà formada per dues calçades de 7 metres cadascuna. Foment ha recordat que, d'acord amb la llei vigent de carreteres, les propietats que estan al costat de la 26 no tindran accés directe a la nova via. D'altra banda, el Ministeri es compromet a fer una anàlisi ambiental i a introduir les mesures correctores necessàries.